Avui parlem amb una jove promesa del cinema català, que ha sabut fer-se un lloc en el panorama internacional del cinema independent. Parlem d'Anna Llargués. Ara treballa en la seva esperada òpera prima, de Fang, a la vegada que està a la preproducció del seu nou curtmetratge Àvia Peix. Ara escoltarem un fragment del curt. Potser hi haurien moltes altres cases, hi haurien veïns i potser hi ha un mar. Com vas viure el salt de l'àmbit acadèmic a l'escena internacional? Jo no tenia gaire idea del que eren els festivals de cinema, la veritat. Aleshores ho vaig viure d'una manera molt innocent al principi i després com ple de sorpreses positives. O sigui, al final vaig anar a una secció que també era com d'estudiants i em trobava com a persones que estaven en la mateixa situació que jo. Sentia que també podia aprendre de les seves experiències i va ser molt maco, la veritat. Quina diferència notes amb l'Anna que va rodar a Trenc Alba? Estic notant que estic molt més segura a mi mateixa. Vaig patir molt el procés de preproducció per una por molt gran, de no ser capaç de fer-ho malament i vaig com decidir, almenys que m'interessi, no?, el que estic fent, i vaig com seguir per aquest camí i va anar bé d'alguna manera. Però, ostres, si el camí de la honestedat i del fer-ho el millor possible va anar bé un cop, per què no pot anar dos? I el qual és com, almenys, que m'interessi i almenys passar-m'ho bé. Com ha sigut el salt al llargmetratge? Com de sobte, com té una altra dimensió i es nota moltíssim. I ho estic visquent entre allà com divagant entre la por i el desig una mica. Què creus que hi ha en la teva mirada del món que et porta a tenir una cosa a dir en un context postmodern en el qual res és original? Ens deien a la carrera, és que per dedicar-te a això has de tindre alguna cosa a dir. Tothom té coses a dir. El que penso és que puc veure com reiteradament en les meves feines que m'interessa molt el pas del temps pels espais. El meu pare m'ha gravat i m'ha fet fotos tota la vida i fer que les coses es quedin en unes capsuletes i trobar la pel·lícula en aquestes recerques de la manera, com en aquests espais, crec que per allà són per on em moc i d'una manera, a més, que és completament inconscient. Et desitgem molta sort per a aquest nou projecte i esperem que vagi molt bé. I moltes gràcies. I moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Uau.